Hoy tenemos un poco el honor de tener con nosotros a Arcadi Oliveres. Como Arcadi tiene una faceta mediática bastante conocida, entonces no voy a entrar en algunos detalles que posiblemente todos los que estamos en la sala ya conocemos. Bueno, apenas comentar algunas cuestiones biográficas de él. Antes de nada, citar quizá que el título que estuvimos discutiendo para darle a esta conferencia era El empobrecimiento económico y ético de Occidente, desmontando mitos, y la parte de alternativas, la cuestión de buscar otras opciones, mitos y mentiras del desarrollo y el crecimiento económico. Bueno, Arcadi es profesor titular del Departamento de Economía Aplicada de la Universidad Autónoma de Barcelona. Es un veterano investigador y experto en relaciones norte-sur, comercio internacional, deuda externa y economía de defensa. Es un colaborador activo de diferentes movimientos civiles. Preside numerosas fundaciones y asociaciones como Justicia y Pau. Y, en definitiva, divulga las consecuencias del actual modelo neoliberal sin pelos en la lengua. Pero quizá para comentar apenas cuatro cosas antes de cederle la palabra, comentar una metáfora y también una anécdota, y sería un poco como la metáfora del árbol. Sabemos que un árbol requiere de una serie de nutrientes, requiere de una serie de condiciones, del suelo, de luz, de humedad. Y si usásemos una metáfora de árbol con esta sociedad, con este modelo económico en el que vivimos, ¿qué tipo de árbol seríamos? Entonces, si nos basásemos en los recursos que necesitamos, posiblemente nuestro tronco sería muy raquítico y tendríamos algunas zonas muy poco desarrolladas. Posiblemente podríamos decir que somos un ser vivo enfermo, un ser vivo donde los nutrientes no se distribuyen correctamente, con la simbiosis alterada. Entonces, en definitiva, Arcadi nos hablará del crecimiento de este árbol. A este nivel, me gusta referirme a él como un alfabetizador económico, porque nos permite comprender qué le está pasando a este árbol del que estamos hablando. Creo que es muy importante la faceta que tiene Arcadi como comunicador para visualizar estas cuestiones que estamos planteando. Él habla de cifras y es muy interesante visualizar para comprender la magnitud del asunto. Entonces, en este sentido, para no mencionar estas cifras en las que posiblemente él va a entrar en detalle, he preparado apenas un ejercicio de imaginación muy sencillo. Si el mundo estuviese formado solo por un grupo de 100 personas, estos niveles de proporción de distribución de la riqueza, ¿cómo quedarían establecidos? 100 personas. Aquí somos 200 y pico, pero bueno, 100 personas es una cantidad que nos permite visualizar más o menos bien. Bueno, pues 75 personas serían pobres, vivirían por debajo del umbral necesario para acceder a las necesidades básicas. De estas 100 personas, aproximadamente 30 serían niños. De estas 100 personas, 27 serían jóvenes, hasta un rango de 24 años. 15 pasarían hambre. Y 16 de estas 100 personas no tendrían ningún tipo de trabajo. Por otro lado, los efectos de la erosión que este modelo económico al que mencionamos está generando produce también muertes. 13 millones de muertes anuales, que dentro de esta metáfora de las 100 personas significaría que cada 5 años una de estas 100 personas moriría. Con esto acabo y sencillamente... la anécdota, claro.
Sí, entonces Arcadi nos ayuda bastante en esta tarea de visualizar la magnitud de lo que está sucediendo y nos permite aterrizar esas magnitudes económicas, muchas veces incomprensibles, en datos digeribles. La anécdota hace mención solamente a que nosotros, un pequeño grupo de personas sin filiación política con un partido al uso, quiero decir, le invitamos a nivel personal, dentro de un proceso como de ponerte en contacto con otro ser humano, él accedió gustosamente. Entonces, este grupo que le hemos invitado lo hemos llamado Foro Ciudadano porque nos interesa invitar a gente que nos aporte un elemento de razón práctica, de analizar lo que está sucediendo. Entonces, esta mañana hemos hecho una entrevista bajo el ficus del Parque de la Misericordia y, bueno, estábamos terminando la entrevista, pero ha venido el guardia de seguridad y nos ha echado. Entonces, claro, no, nos hemos quedado un poco, ha sido una situación, ¿no, Arcadi?, un poco extraña, porque nos hemos quedado, pero esto no es un espacio público, y nos ha dicho, bueno, no, es del Consejo de Mallorca. Claro, entonces no hemos entrado en ningún tipo de confrontación, pero sí que nos ha servido como un ejemplo muy ilustrativo de muchos de los temas que estamos tratando. ¿Cómo? Lo público se está privatizando y como lo público tiene unas barreras que no están nada claras precisamente para todos nosotros. Es muy importante reivindicar, por tanto, qué es lo ciudadano, qué entendemos que es lo público y todos estos elementos están en gran relación con esta metáfora del árbol que os hablaba, ¿no? Porque en esta nave, en definitiva, viajamos todos y necesitamos recuperar el control de alguna manera de este sistema tan injusto y con tantos mitos. Bueno, y sin más, os paso a Arcadi. Bé, molt bona tarda a tothom. Gràcies als companys doncs, del Fòrum Ciutadà per la invitació, pels esforços que han fet doncs, la Nina, en Marc, la Judit, altra gent que ha estat per aquí, doncs, per tal de que avui pugui estar aquí amb tots vostès, amb tots vosaltres. Estic content i sobretot especialment sorprès. Mai em podia imaginar que un dissabte a la tarda del mes d'octubre doncs, multituds de persones podien estar aquí. Ho agraeixo sincerament i la veritat és que no m'ho mereixo, però en fi, ja que esteu aquí, doncs alguna cosa diré. Diré al voltant d'aquest títol una mica ampli doncs, que s'ha donat sobre, ja no me'n recordo com es diu perquè és complicat, però el tinc per aquí apuntat. Pots repetir-ho? Sí, seria un poc... Sí. Desmuntant mites, l'empobriment econòmic i ètic d'Occident. Bé, intentaré jo parlar d'aquest empobriment econòmic i al final també parlaré evidentment de l'empobriment ètic, perquè tinc la impressió que el que tenim aquí és una crisi més que considerable. Però una crisi, és una crisi que n'ajunta a moltes de crisis. Una crisi que ajunta la crisi alimentària, que ajunta la crisi ecològica, que ajunta la crisi financera i que sobretot destaca per la crisi de valors. I per tant farem una mica aquest resum. La intenció meva seria primer explicar algunes característiques que il·lustren la situació de l'economia mundial en situació de crisi, després veure una mica doncs, les conseqüències que això ha tingut i finalment, perquè així se m'ha demanat, intentar fer algunes propostes transformadores. Jo tinc l'impressió que tenim a la mà transformar el sistema, fins i tot tenim l'esperança que aquest sistema es transformi i per tant val la pena de treballar-hi a fons. Començaré per tant referint-me a aquestes crisis i penso que és obligat, és imprescindible en primer lloc referir-se a la crisi que és més important de totes, que no la tenim nosaltres, almenys d'una manera absoluta, però que és sens dubte la més greu. I em refereixo, com poden suposar, a la crisi alimentària. No és la nostra, no és la de cada dia. Aquí no es pateix gana, algú comença a patir-la, però en general no es pateix gana. Encara hi ha sistemes de resistència social com perquè tothom acabi trobant un plat a taula. Però la veritat és que la crisi alimentària és, sens dubte, la més important crisi que té aquest planeta. Em direu, sempre l'ha tingut? Sí, però en aquest moment també la té. Fa uns 4 o 5 mesos vaig tenir ocasió d'assistir a Barcelona a la conferència d'un personatge que molta gent deu conèixer i que probablement sigui el català que més ha trepitjat Nacions Unides a la seva vida. És un senyor que es diu Federico Mayor Zaragoza.
que va ser durant bastants anys director general de l'UNESCO i que se suposa, doncs, que amb el temps que ha estat per allà, coneix dades de primera mà. I què ens deia aquest senyor en aquesta conferència? Doncs, senzillament ens deia que, d'acord amb les seves dades, 80.000 persones, aproximadament, perquè sempre és difícil de mesurar, es moren de gana cada dia. Els asseguro que no hi ha cap catàstrofe en aquest planeta, cap catàstrofe, que comporti la mort de 80.000 persones. Cap. Ni el pitjor huracà, ni el pitjor volcà, ni el pitjor terratrèmol, ni la pitjor guerra arriba a matar a 80.000 persones cada dia. I en canvi la fam, sí. Ara, el passat mes de gener, vàrem estar relativament pendents d'un terratrèmol al Japó. Quanta gent ha mort aquest terratrèmol del Japó? Diuen que unes 20.000 persones. Parèntesi, més totes les que moriran de càncer els propers anys, tanco parèntesi. Doncs 20.000 persones. I què són 20.000 persones? Una quarta part de les que en el dia d'avui moriran de fam arreu de la Terra. L'any passat vam estar preocupats per un terratrèmol que no sé si era més fort, però en tot cas era més mortífer. Era Haití. Quanta gent va morir a Haití? Unes 360.000 persones. Què són 360.000 persones? 4 dies i mig de morts de fam en el planeta. Ens preocupem i fem bé dels que han patit a Haití i sembla que ens oblidem completament d'aquests que pateixen gana. I que consti que és més senzill ajudar en els que pateixen gana que no pas en els que tenen un terratrèmol. Perquè un terratrèmol primer és dificilíssim de preveure. Ni el millor dels geòlegs sap quan arriba un terratrèmol. I en segon lloc, un cop s'ha produït, és difícil assistir. Perquè ja sabem quina manera les dificultats d'ajuda es compliquen. En canvi, que la fam arribarà, ho sabem. Fa molts anys, com explicaré a continuació, ens ha dit l'ONU. I que com es pot resoldre també ho sabem, perquè també ens ho han explicat. I en canvi, no fem res per resoldre la fam i no fem res per evitar aquests 80.000 morts de gana cada dia. El passat mes de juny de l'any 2008 es va reunir a Roma la FAO. La FAO és l'Organització de Nacions Unides encarregada dels temes d'agricultura i d'alimentació. Va fer unes sessions ben interessants i en aquestes sessions va dir que era imperdonable que deixessin morir de fam tants milers de persones. Que això tenia una resposta, que això tenia una solució. O millor dit que en tenia dues, una més a llarg termini i l'altra més a curt termini. A llarg termini, per equilibrar l'alimentació en el planeta, doncs ens fa falta fer una bona distribució de les terres, ens fa falta canviar els sistemes productius, etc. Però tanmateix l'ONU deia que a curt termini es podien fer coses i que es podia, doncs, fer formació professional agrària, que es podien ampliar els regadius, que es podien comprar tractors, que es podrien obrir granges, que es podrien tenir bancs de pesca, que es podrien fer una sèrie de coses amb les quals la fam baixaria radicalment. I en aquesta reunió del mes de juny de l'any 2008, la FAO va dir: països rics del món, hem de constituir un fons d'emergència per lluitar contra la fam. Farà aquestes inversions que us acabo de dir, regadius, camins rurals, etc. Però aquest fons d'emergència l'hem de dotar amb 50.000 milions de dòlars cada any. Sisplau, doneu-me, entre tots els països rics, 50.000 milions de dòlars. Què van respondre els països rics? Que ni pensar-ho, que els seus pressupostos eren molt ajustats i com a molt, es van permetre fer una contraoferta gairebé ridícula de 8.000 milions de dòlars. L'ONU va dir que això no tenia sentit i que la gent se seguiria morint de gana. Però fixem-nos-hi bé, això que explico s'esdevenia el mes de juny de l'any 2008. El mes de setembre del 2008 queia aquella gran banca nord-americana, Lehman Brothers. Això generalitzava el pànic sobre el sistema financer i a partir d'aquell moment, a correcuita, els governs van començar ajudant els bancs perquè infiltressin diner a la banca per tal d'aguantar-la. Molt bé. D'això han passat 3 anys. Vaig actualitzant cada any les quantitats de diners donat a la banca i que, malgrat que han de retornar, encara no han retornat. L'última estadística va sortir la setmana passada, publicada gairebé tots els diaris. Quan s'ha donat per part del govern dels Estats Units, dels governs de la Unió Europea, dels governs d'Austràlia, de Japó, de Nova Zelanda, de Canadà, quan s'ha donat a la banca i la banca encara no ha retornat a hores d'ara? 4 bilions 600.000 milions de dòlars. 4 bilions 600.000 milions de dòlars suposa 92 vegades més que el que l'ONU demanava per erradicar la fam. Com pot ser que els governs actuïn d'aquesta manera, siguin capaços de donar a la banca una quantitat que, segons l'ONU, permetria eliminar la fam els 92 propers anys? Això és perquè no ens movéssim mai a les places indignades, constantment protestant davant d'aquesta situació. He reflexionat per què. Per què els governs són capaços de tenir aquesta actitud? I he donat moltes voltes i al final tan sols se m'ha ocorregut una única solució. Alguns diran que és una tonteria, però és l'única que m'ha vingut al cap.
els governs troben diners per la banca i no troben diners per la fam, perquè els governs que ajuden i els bancs que són ajudats són exactament els mateixos, o íntims amics, i s'ha acabat, no hi ha altra alternativa. I això que dic ho justificaré. Com acabo d'explicar, el setembre del 2008 va caure aquesta banca nord-americana, Lehman Brothers. Va ser la més gran fallida d'una empresa americana al llarg de la seva història. Però la segona més gran fallida, més gran de la història americana, potser que ho recordi, s'havia produït 6 anys abans, s'havia produït el 2002, arrel de la caiguda d'una altra gran empresa anomenada Enron. Enron, en aquell moment, va atrapar en els seus inversionistes, o dit d'una altra manera, els hi va estafar, 80.000 milions de dòlars. 80.000 milions de dòlars suposa, fixem-nos bé, un any i mig de lluita contra la fam. Només en aquest banc se li van donar, en aquest banc, en aquesta empresa, Enron, se li van escapar 80.000 milions de dòlars. L'empresa va desaparèixer. Mai més en vàrem saber res. Almenys jo no vaig saber res. Fins que ara, fa uns quants mesos, vaig tenir ocasió de veure una pel·lículeta, un documental, una filmació, que explicava la vida i miracles d'aquesta empresa Enron, des que havia nascut, com havia crescut i com havia desaparegut. I en aquesta pel·lícula apareixia, gairebé com a protagonista, un senyor anomenat Jeffrey Skilling, que era el president de l'empresa. Era el senyor que l'havia engrandit i era el senyor que l'havia enfonsat. Tant aquest senyor Skilling havia enfonsat en aquesta empresa Enron que a hores d'ara es troba a la presó, purgant el quart dels 25 anys de pena pel càstig que li han infligit. Doncs molt bé, en una escena d'aquesta pel·lícula sortia aquest tal senyor Skilling, abans de que entrés a la presó, abans de que la seva empresa anés malament, abans de que la gent sapigués que la seva empresa anava malament, un dia que per ell hauria de ser molt important, el dia en què el senyor Skilling celebrava la seva festa de 50 anys. Es veia una imatge típica de pel·lícula americana, molt menjar, molts vestits, moltes flors, moltes joies, molt de tot, i en un moment determinat l'Skilling es trobava acompanyat de dos personatges davant de la pantalla, un a la seva dreta, l'altre a la seva esquerra. Els tres s'abraçaven amb força i els dos companys li deien a l'Skilling: Jeffrey, som els teus amics, avui celebra 50 anys, t'hem volgut acompanyar, és important per nosaltres estar amb tu en aquests moments i hem fet un llarg desplaçament per estar aquí presents. Miraves qui eren aquests dos bons amics de l'Skilling que es desplaçaven no sé quants quilòmetres per acompanyar-lo a la festa de 50 anys i estar amb aquest senyor estafador de 80.000 milions de dòlars. I no havies d'averiguar gaire, no. La foto pagava per ella mateixa. Els dos personatges es deien George Bush pare i George Bush fill. Els que donen els diners i els que els reben són exactament els mateixos. I va assistir el príncep, i va assistir la princesa, i van assistir les infantes, i va assistir algun marit, que em penso que encara els hi queda, les infantes, i va assistir un grup familiar bastant complet. I en aquella fotografia apareixia una única persona que no era de la família real. Al mig de la fotografia, allà al costat de la reina. I em vaig preguntar qui és aquest infiltrat. Millor dit, qui és aquesta infiltrada? Perquè es tractava d'una persona, una senyora, la única que no era de la família real. Vaig mirar al peu de pàgina i m'ho explicava. La senyora es diu Paloma O'Shea i està casada amb un senyor que es diu Emilio Botín, primer banquer i primer estafador del país. I s'ha de dir públicament. Així estan les coses. Per tant, és evident que d'aquesta manera sempre aconseguirem diners per la banca i mai aconseguirem diners per lluitar contra la fam. Deixo aquesta crisi, que ja dic que no he vingut a parlar d'ella, he vingut a parlar de la crisi que ens afecta a nosaltres, la de cada dia, però no podia deixar de dedicar 5 minuts en aquest rerefons important que hi ha per allà. Passem ara a la nostra crisi, aquesta de cada dia, la que ens porta atur, la que ens deixa sense pisos, ens deixa sense pensió, etc. Aquesta crisi actual, per una banda, forma part de les crisis típiques del capitalisme. El capitalisme és un sistema tan extraordinàriament pervers que no funciona sinó crisis periòdiques. I qui més qui menys, doncs recorda la crisi del 29, i recorda la crisi del 73, i encara a Catalunya recordem la petita crisi postolímpica del 93, etc. Molt bé. Però hi ha una diferència. Aquesta crisi d'ara pot tenir orígens similars a les anteriors, però la seva resolució no és tan fàcil com en casos anteriors. El gran solucionador de crisis en el segle XX era un economista que es deia John Maynard Keynes, que li va explicar al president Roosevelt de quina manera podia tirar endavant. I el president Roosevelt va seguir les seves instruccions i déu-n'hi-do com es van recuperar. Però és que avui en dia moltes de les recomanacions del senyor Keynes, tot i ser molt respectables, ja no serveixen. Primer, perquè quan el senyor Keynes feia aquestes recomanacions, l'economia no estava ni globalitzada ni mundialitzada. Si ara tu dius hem de fer inversions aquí per rellençar l'economia, el govern es pot dedicar a posar milions aquí i al cap de 5 minuts aquests milions s'assignen a posar allà, perquè avui en dia tot està connectat. I en segon lloc,
la gran arma del senyor Keynes era sortir de la crisi i rellencem el creixement. Però, com diré més endavant, a hores d'ara i a Occident, el creixement no es pot rellençar. Ja hem abusat massa del planeta com per seguir maltractant-lo. Per tant, hi ha dues qüestions que no ens permeten aplicar els principis keynesians i no ens permeten sortir d'aquesta crisi. Però veiem-ne qui l'ha originat. A lo millor, si veiem que l'ha originat, podem respondre. Jo crec que l'ha originat moltes coses, però sobretot una que es resumeix en una sola paraula i que es diu especulació. Aquesta crisi ha estat fruit fonamentalment de l'especulació. O millor dit, de dues formes especials d'especulació. L'especulació immobiliària i l'especulació mobiliària. L'especulació damunt dels immobles i l'especulació damunt de les accions, de les obligacions, de les divises, l'especulació borsària. Anem primer per la immobiliària. Aquí a les Illes la sabeu tan bé com la sabem a Catalunya. La gent fa uns anys comprava pisos. Els comprava per usar-los? No. Els comprava per llogar-los? No. Els comprava per cedir-los als fills? No. Els comprava per tancar-los amb pany i clau, a veure si al cap de 2 o 3 anys ell havia duplicat el preu i aleshores podien guanyar diners. D'això se'n diu especulació. I què hem aconseguit? Doncs barbaritats de pisos tancats. Una institució que tots coneixeu i que es diu Càritas, a principis d'aquest any ens deia a Barcelona, i suposo que a les Illes passa el mateix, que hi ha molta gent que en els mesos difícils de desembre, gener i febrer són rodamons i s'ho passen malament per trobar un sostre on refugiar-se. I els acabem trobant en els caixers automàtics, a les boques del metro, a algun lloc. Deia Càritas que a Catalunya, per cada un d'aquests sense sostre que no troba pis a les nits d'hivern, hi ha 100 pisos buits tancats amb pany i clau que estarien a la seva disposició si fossin ben repartits. Cap voluntat de resoldre. Això és l'antítesi de l'economia, és l'antítesi. L'economia ha de produir coses per cobrir les necessitats de la gent, no per tenir pisos tancats i que la gent després no tingui sostre. Això no pot ser de cap manera. Aquesta crisi immobiliària ha estat enorme. I atenció, i sense voler ofendre ningú, tots tenim la nostra petita part de culpa. Qui no té un germà, un cunyat, un cosí, un parent, un oncle que ha comprat aquest pis a veure si al cap de 2 anys el podia vendre més car? Tots teníem una mica de part de culpa. Però jo voldria insistir més en l'altra crisi, la crisi immobiliària, perquè tinc l'impressió que arreu del món ha tingut encara pitjors conseqüències. És aquella que, com he dit fa un moment, es fa damunt de les accions, damunt de les obligacions, damunt de les divises. Per què en els darrers anys ha crescut tant i tant l'especulació? M'atreviria a dir que per 3 raons. Primera, perquè hi ha un instrument que per altra banda tots fem servir i que és ben útil, que s'anomena internet. Internet ens permet especular sense sortir de casa. Jo puc llevar-me a les 8 del matí i fins i tot sense treure'm el pijama em puc col·locar davant de la pantalla d'internet, mirar com està cotitzant en aquell moment la borsa de Tòquio. Si veig que algunes accions a Tòquio cotitzen a un preu que jo, expert en el tema, considero baratet, aleshores envio un correu electrònic al meu corresponsal a Tòquio, perquè jo sí, si et dic aquestes coses, tinc un corresponsal a Tòquio, i li dic, escolta, fes el favor de comprar accions d'aquesta empresa que tinc la impressió que van baratetes. Les compro, me'n vaig a donar una volta tot el dia. A les 8 del vespre torno a casa. Aleshores em torno a posar davant de la pantalla de l'ordinador, ja no puc entrar a Tòquio, perquè tenen el costum de dormir aquella hora, però en canvi puc entrar a Nova York, encara és obert. I aleshores veig que a Nova York, allò que he comprat per 1.000 al matí, ara cotitza per 1.003 a la tarda. Envio un correu electrònic al meu corresponsal a Nova York i li dic, escolta, venda per 1.003 ara, això que he comprat aquest matí per 1.000. I ja m'he fet la jornada. I vosaltres direu, doncs t'has fet poca jornada, perquè si compres per 1.000 i vens per 1.003, això no és res. Home, no és res si compro i venc connexió. Si compro i venc 50.000, comença a ser una mica més. Internet facilita l'especulació. Què més facilita l'especulació? Doncs la llibertat absoluta de moviment de capitals. Jo puc tenir, si vull, tota la meva fortuna a Tòquio pel matí i puc tenir, si vull, tota la meva fortuna a Nova York per la tarda. I no cal que això traslladi físicament la meva fortuna, no, no. Això és un punt comptable que diu aquest senyor té abonat en aquest banc de Tòquio aquests diners. I per la tarda diu no, aquest senyor té abonat en aquest banc de Nova York aquests diners. I la meva fortuna ja s'ha anat d'un lloc a l'altre. Abans això no era possible. Abans si tu volies traslladar la fortuna, què havies de fer? Doncs agafar els bitlletets, plegar-los ben plegadets, posar-los en un maletí, sortir de Barcelona i quan arribaves a la frontera la Guàrdia Civil et detenia. No, les coses han canviat. Avui hi ha absoluta llibertat de moviment de capital. I en tercer lloc, quina és l'altra conseqüència? Doncs que us asseguro que no hi ha ni una sola autoritat que vulgui impedir això que estic dient. Ni una sola autoritat en el món que vulgui impedir l'especulació i per tant facilitar la sortida de la crisi. Ni una sola. Quan va aparèixer la crisi, es va crear un grup ad hoc anomenat G20, que suposadament reuneix els països que de tant en tant doncs, ens han de salvar de la crisi. Com que és la meva obligació, he estat llegint-me una mica
quins acords ha pres el G20 durant aquests 3 anys que porta d'existència. I més que quins acords, quines resolucions ha portat a terme. I els hi asseguro que durant aquests 3 anys de parlar, han parlat de molt. De fer, només han fet una sola cosa. Salvant els bancs i els banquers. Res més. No han fet altra cosa que salvant els bancs i els banquers. I per què? Home, perquè el G20 no és una institució democràtica. Hi han agrupats els 20 països que més remenen les cireres del món, el que més especulen, i per tant no es tiraran pedres en el seu propi terrat. Ara fa 2 anys hi hagué una anècdota que val la pena recordar. Vostès saben que l'autoritat màxima de Nacions Unides es diu secretari general, es diu Estats Units, però diguem que es diu secretari general. Molt bé. Però després una altra autoritat, menys coneguda, però que també existeix. Aquests dies precisament l'estem veient. És un senyor que es diu president de l'Assemblea General de l'ONU, un senyor amb un martellet que dona per oberta la sessió i que a la tarda la dona per tancada. Aquest senyor no és un funcionari de Nacions Unides, és un ambaixador acreditat davant de Nacions Unides que per rotació i ordre alfabètic presideix l'ONU. Doncs aquesta rotació va fer que la presidència de l'ONU l'any 2009 caigués en mans de l'ambaixador de Nicaragua, un senyor que es diu Miguel de Escoto, que mira per on havia sigut el primer ministre d'Afers Estrangers de Nicaragua sortit d'aquella revolució sandinista de l'any 79. En aquest senyor li hauria quedat algun rampell sandinista pel cap i quan va presidir l'ONU va dir, ah, doncs ja ho arreglaré això ja. Què tenim, una crisi? Els del G20 la resolen? No. Doncs jo, com a president de l'ONU, a partir d'aquest moment institueixo el G192, que hi hagin tots els països del món que vinguin aquí a discutir democràticament de la crisi. I va convocar pel mes de juny de l'any 2009, els 192 caps d'estat i de govern del món que anessin a Nova York a fer una àmplia discussió sobre la crisi. Dels 192 convidats se n'hi va presentar un, el president d'Equador, un senyor que es diu Rafael Correa, en el qual, tot sigui entre parèntesi, al cap de poques setmanes, militars i policies me'l volien fumar fora del poder. Els caps d'estat i del govern, perdonin l'expressió una mica dura, perdonin però la diré, se'n foten de la crisi, se'n foten, no pensen fer res per resoldre la crisi. I un moment que hi ha una oportunitat de discutir-ho, ho discuteix, no ho discuteix. I que consti que estàvem advertits de la perillositat d'aquesta especulació, de com aquesta especulació ens portaria a la crisi. I vostès diran, i qui ens havia advertit? Doncs encara que els sembli mentida, qui ens havia advertit era l'especulador més gran del món. Un senyor que sap el que es dedica i per tant sap les conseqüències que tenen les seves accions. Un senyor hongarès afincat als Estats Units que es diu Soros, George Soros. En George Soros és avui per avui l'especulador més gran del món. Això sí, a títol individual. Perquè a títol col·lectiu, l'especulador més gran del món no es diu de nom George i de cognom Soros. Es diu de nom fons i de cognom de pensions. Doncs bé, el senyor Soros, que és l'especulador més gran del món, a l'any 92 ens va advertir que el que fèiem especulant, que el que ell feia especulant, era perillós. I com ens va advertir? Doncs ens va advertir amb un exemple que ell dugué a terme, que si em permeten que els expliqui en un parell de minuts, veuran com funcionen les coses. I demà aneu a les borses i compreu totes les lliures esterlines que es trobin a la venda. Cada dia en el món hi ha lliures esterlines a la venda. Cada dia hi ha un senyor britànic que ha d'anar a passar vacances a Mallorca i necessita doncs euros i s'ha de vendre les lliures. Molt bé. El segon dia que diuen Soros, compreu totes les lliures que algú s'estigui venent. El tercer dia que diuen Soros, sisplau, compreu totes les lliures que algú s'estigui venent. I el quart dia que diuen Soros, compreu totes les lliures que es trobin a la venda. I el cinquè dia que diuen Soros, compreu lliures. I el sisè dia que diuen Soros, compreu lliures. I el setè dia que diuen Soros, res, perquè era festiu. I el vuitè dia que diuen Soros, el mateix. I el novè que diuen Soros, igual. I el desè que diuen Soros, exacte. Al cap de 10 dies, el senyor Soros havia acumulat una enorme quantitat de lliures esterlines. Val la pena dir que per dedicar-se a aquesta activitat has de faltar una mica de capitalet inicial, si no, ho tens malament. En Soros disposa d'aquest capitalet, compra totes les lliures. Quan ja les té totes, descansa un parell de dies. I al cap d'un parell de dies els diuen als seus agents, sisplau, aneu a borsa, intenteu vendre de cop totes aquelles lliures que han comprat els dies anteriors. El dia que ell es presenta a la borsa, amb lliures acumulades de 10 dies, tan sols hi ha la demanda d'un sol dia, que és més o menys la mateixa diàriament, amb la qual cosa es produeix una sobreoferta de lliures davant de la demanda. Quan amb una moneda o amb qualsevol altre producte hi ha una sobreoferta respecte a la demanda, què passa? Que baixa el preu. Aleshores els lliures, al no haver-hi la demanda corresponent, van baixar de preu. Aquells que tenien lliures no sabien de què anava la història del senyor Soros, però que veien en el diari que la lliure baixava, van agafar por, i van dir, abans que la lliure baixi més, ens vendrem els nostres lliures. Amb la qual cosa en van posar més a la venda i encara la van fer baixar més.
I el tercer dia uns altres encara van fer el mateix, el quart i el cinquè. Al cap de 12 dies, la lliura havia perdut un 15% del seu valor. Per una moneda, perdre el 15% és extraordinari. Estem a l'any 92, no hi havia l'euro, però sí que funcionava el sistema monetari europeu. El sistema monetari europeu obligava a que les diferents monedes europees se solidaritzessin entre si, de manera que si una anava malament, les altres anessin al seu socors. És a dir, en aquest cas, per exemple, Alemanya havia de prendre Deutsche Marks i comprar lliures, França havia de vendre francs i comprar lliures, Holanda havia de vendre florins i comprar lliures. Per mantenir d'aquesta manera la moneda que no caigués, i segons la Unió Europea, cap moneda podia baixar més d'un 2,25% respecte de les altres. Doncs en Soros, ell solet, es carrega tot el sistema monetari europeu i em fa baixar la lliure un 15%. Quan la lliure ha baixat un 15%, en Soros fa una altra reflexió, lògica. Sembla que les lliures van baratetes, serà qüestió de comprar-ne moltes. I aleshores diuen als seus agents, compreu totes les lliures que trobeu en el mercat, sempre que en cotitzin 15% per sota del seu valor inicial. Es fa amb un enorme estoc de lliures barates. I a partir d'aquell dia el senyor Soros es posa a descansar. Com que es posa a descansar i ja no matabala la lliure esterlina, la lliure esterlina paulatinament anirà recuperant la seva cotització inicial, perquè la veritat és que no hi havia cap raó objectiva per la que la lliure hagués de baixar. De vegades hi ha raons objectives, la més important de totes la coneixem, i es diu inflació. Si un país té molta inflació i el país veí no té inflació, doncs la moneda del país que té inflació va caient. Però Anglaterra no tenia inflació en aquell moment. Vaja, no tenia, la tenia perfectament controlada. De manera que si la lliure queia no era perquè no hi hagués inflació, si la lliure queia era perquè en Soros la tabalava. A la que en Soros deixa de tabalar, doncs mira, la lliure es va recuperant. I arriba un moment en què la lliure es torna a situar en el seu valor inicial. Quan la lliure s'ha situat en el seu valor inicial, en Soros fa la seva darrera reflexió i diu, sembla que aquelles lliures que van baratetes i que les hem comprat baratetes ara van cares, ens les vendrem. Però no ens les vendrem de cop, perquè si me les venc de cop la tornem a fer baixar. El que faré és vendre-me'n petites quantitats cada dia, de manera que no l'afecti gaire. L'home té molta paciència, trigarà 6 mesos. Al cap de 6 mesos s'haurà venut totes les lliures 15% més cares de com les havia comprat. Resultat, en aquesta operació el senyor Soros va guanyar 1.000 milions de dòlars. No cal que digui que va quedar satisfet. No tan sols va quedar satisfet, sinó que es va permetre escriure un llibre reflexionant sobre l'operació que havia dut a terme. I en aquest llibre diu moltes coses, però una de ben interessant. Textualment, aquesta activitat especulativa a la que jo em dedico és completament immoral i hauria d'estar prohibida. Però, com que no hi ha en el món cap autoritat que m'ho prohibeixi, ho penso seguir practicant una temporadeta més. D'això fa 19 anys i la temporadeta continua. Absolutament ningú ha volgut intervenir per frenar actuacions del senyor Soros i de tots els senyors Soros que pel món hi pugui haver. O millor dit, una persona sí que ha volgut intervenir. Una persona ja difunta, Premi Nobel d'Economia nord-americà, anomenat Tobin, James Tobin. I aquest senyor Tobin, amb una conversa òbviament imaginària amb el senyor Soros, me li deia, miri senyor Soros, jo no sé si això que vostè fa és immoral o no és immoral. No sé si s'hauria de prohibir o no s'hauria de prohibir. Però una cosa sí que sé, hauria de pagar impostos. De manera que cada vegada que vostè compri o vengui amb intenció especulativa, haurà de pagar l'1 per 1000 de la quantitat comprada o de la quantitat venuda. I li asseguro que d'aquesta manera se li passaran aviat les ganes. Perquè, és clar, he dit abans que tu compres a Nova York, Tòquio per 1.000 i vens a Nova York per 1.300, però si se't queda un 1 per 1.000 quan compres i se't queda un altre 1 per 1.000 quan vens, l'operació pràcticament perd interès. En Tobin va calcular que la meitat de l'especulació mundial desapareixeria si hagués de pagar aquest 1 per 1.000, perquè ja no tindria marge de maniobra. Però també va calcular el Tobin que tanmateix l'altra meitat continuaria, perquè es mou uns marges més grans. I què faria? Pagaria. I què recaptarien els governs amb aquest 1 per 1.000 sobre la meitat de l'especulació que quedaria? 200.000 milions de dòlars cada any. Exactament 4 vegades més del que l'ONU demana per erradicar la fam cada any. Sembla que la proposta no era dolenta. Reduiríem l'especulació a la meitat i l'altra meitat generaria 4 vegades més que el que fa falta per treure la fam en el món. A partir d'aquell moment, això se'n va passar a dir taxa Tobin. El Parlament francès, el Parlament belga, el Parlament de Canadà han votat tots si volien o no volien instaurar la taxa Tobin. Tots han votat que no. La pressió dels especuladors damunt dels diputats perquè votessin que no. Però curiosament, abans de l'estiu es va produir una votació interessant.
el Parlament Europeu va votar que sí a la taxa Tobin. Per què el Parlament Europeu va votar que sí a la taxa Tobin? Perquè no té facultats per aplicar-la. Això ho han de fer-ho els diferents governs. No ho pot fer-ho mai la Unió Europea. I d'això que jo sàpiga se'n diu quedar bé sense pagar. Això és exactament. Però en canvi, el mes de novembre, de desembre de l'any 2009, el que aleshores era primer ministre de la Gran Bretanya, un senyor que es diu Gordon Brown, va fer un discurs i va dir: penso que ha arribat el moment, donada la crisi a la que estem patint, d'aplicar la taxa Tobin. Estic recuperant aquestes idees d'aquest senyor i penso demanar experts del meu Ministeri d'Economia que preparin per tal que Anglaterra sigui el primer país del món en aplicar la taxa Tobin. L'endemà d'aquest discurs del senyor Gordon Brown volava a correcuita de Washington a Londres el ministre d'Economia del senyor Barack Obama, un tal Timothy Geithner, per pressionar en el senyor Gordon Brown de manera que no tirés mai endavant aquesta proposta de taxa Tobin, argumentant que això perjudicaria a l'economia nord-americana. No és veritat, això perjudicaria els especuladors nord-americans, dels quals el senyor Timothy Geithner, tot sigui dit, és un perfecte representant. Un diari que tinc per un dels més seriosos d'Europa, es diu Le Monde, fa uns mesos dedicava les dues pàgines centrals a parlar de quines persones han sigut els 7 darrers ministres d'Economia dels 7 darrers presidents dels Estats Units. En 5 casos, ministres. En 2 casos, viceministres. I tots 7, sense excepció, abans de ser ministres o viceministres, eren altíssims directius d'una banca nord-americana que es diu Goldman Sachs. No sé si algú va veure les declaracions d'aquell broker de Londres que explicava que qui governa el món era Goldman Sachs. I si algú no ho ha vist, encara té temps d'anar al cinema i veure una pel·lícula que es diu Inside Job, en la que s'explica que qui governa el món és Goldman Sachs i que un tal Barack Obama, nosaltres que som un titella perfecte d'aquests senyors. Són tots, em perdoe, uns perfectes delinqüents. La banca Goldman Sachs ha estat acusada de delictes per tot arreu, de mala informació, d'evasió fiscal, de cotització artificial de les monedes, de tot. És una sarta de delinqüents Goldman Sachs. Però això no passa només als Estats Units, això passa a Europa. Qui governa les finances a Europa? De moment, un senyor francès, es diu Jean-Claude Trichet, presideix el Banc Central Europeu. Què feia el senyor Trichet abans de presidir el Banc Central Europeu? Doncs aquest senyor era un alt directiu d'una banca francesa anomenada Crédit Lyonnais. Què li va passar? Que en el Crédit Lyonnais va ser processat per estafa. I en un acte completament il·legal, que encara surten els diaris, el govern francès, trencant allò que es diu la divisió de poders de l'executiu i del judicial, va estar pressionant en la judicatura francesa perquè netegés l'expedient del senyor Trichet i es pogués presentar sense cap tipus de taca com a president del Banc Central Europeu. Ara aquest senyor ha exercit durant 8 anys com a president del Banc Central Europeu, però el mandat se li acabarà d'aquí pocs dies, l'1 de novembre. Ja s'ha nomenat el seu successor. Qui és el seu successor? Un senyor italià, que es diu Mario Draghi. Qui és el senyor Draghi que fa en aquest moment? És el governador del Banc d'Itàlia. Què feia el senyor Draghi abans de ser governador del Banc d'Itàlia? Era un alt directiu d'una banca nord-americana que es diu Goldman Sachs. Així estan les. Estem en mans de delinqüents. Financerament estem en mans de delinqüents. Per tant, absolutament ningú ha volgut posar fre en aquesta situació. I què ha significat això? Doncs que l'especulació, com que ningú li ha posat fre, ha anat creixent i creixent i creixent. I fent què? Fent allò que es diu inflant la bombolla. Però, com vostès saben, hi ha un moment en què la bombolla massa inflada peta. I quan va petar la bombolla inflada? A l'estiu de l'any 2007. I com va petar? Amb una cosa que a tots almenys ens sona, que es deia hipoteques subprime. Què volia dir? Doncs que la banca nord-americana havia donat hipoteques per un valor molt superior al pis que responia d'aquesta hipoteca. Aquí a casa nostra això també passava. En aquells anys brillants del totxo, tu anaves al banc i deies: escolta, acabo de comprar un pis i vull la hipoteca. I el del banc et deia: i quan val el teu pis? Tu deies: 100.000 euros. El del banc et deia: aquí en tens 120. No, home, no, com si n'en tinc prou, no cal 120. Però el del banc et responia: home, és que si acabes de comprar un pis, bé, t'hauràs de comprar un cotxe, oi? I bé, hauràs de comprar mobles. Per tant, 10.000 pels mobles, 10.000 pel cotxe, 120 pel pis de 100. I tu t'anaves tot content amb 120 a la butxaca quan només n'havies demanat 100. Ben content el primer mes, perquè cada el primer mes vencia la lletra, la cosa ja s'acabava. Molt bé, dels Estats Units, això que estic explicant, que havia establert una relació aquí d'1 a 120, als Estats Units la relació establerta era d'1 a 500. Perquè encara que no ens vulguem creure, als Estats Units existeixen el que s'anomenen segones i terceres hipoteques. Tu pots anar a un banc i sense enganyar-lo
dient-li que tens una hipoteca en un altre banc, si aquell banc considera que tu ets una persona solvent o que aquell pis pot valer molt, et dona una segona i fins a una tercera hipoteca. De manera que s'havia establert una relació de 100 que valia el pis a 500 que t'havien donat. Esclar, els primers anys, això era la gran alegria, el 2005, 2006, 2007, tothom comprava de tot, el consum exacerbat, cotxes per aquí, no sé què per allà. Fins que, esclar, això es va haver de pagar i no es podia pagar. I quan no es va poder pagar, els primers afectats quins van ser? Els bancs, que no cobraven les hipoteques. També els bancs es van veure afectats d'una altra manera, perquè quan es va produir aquest baixón, la borsa també va baixar. I aleshores els bancs, que sempre tenen un petit raconet, allò que es diu un roc a la faixa, amb els diners de les accions, ara no era el moment de vendre les accions, perquè havien perdut valor. De manera que els bancs, primera dificultat, no podien cobrar les hipoteques, segona dificultat, no era el moment de vendre les accions que tenien de reserva, perquè no valien res. I tercera dificultat, una cosa de la qual no s'ha parlat gaire, i ara afortunadament sí que n'està parlant, allò que s'anomenen els fons sobirans. Què són els fons sobirans? Els fons sobirans són els diners que tenen al món els 11 o 12 països més rics del planeta. No més rics en termes absoluts, més rics en termes de divises. Aquells que han fet més guardiola, aquells que tenen més reserves. I per què hi ha 11 o 12 països en el món que han fet molta guardiola? Per dues raons. Uns, 7 o 8, perquè són els països del petroli. Si recordem, en els dos anys previ a l'arribada de la crisi, del 2006 al 2008, el preu del petroli en el mercat mundial va estar cotitzant a l'alça i va passar de 60 a 160 dòlars al barril. Si tu ets Kuwait i durant dos anys un petroli que normalment venia a 60 el vens a 160, doncs fas una guardiola que déu-n'hi-do. Els països del petroli van fer guardiola. I després hi ha altres països que també van fer guardiola, no perquè tinguin petroli, sinó perquè tenen el costum d'exportar molt i d'importar poc. I es diuen Xina, Japó i Alemanya. Doncs bé, Xina, Japó i Alemanya per una banda i els països del petroli per l'altra acumulaven una enorme reserva de divises i què en feien? Les guardaven al calaix? No, perquè si les guardes al calaix no les deixen. Les prestaven. A qui les prestaven? A qui els demanava? Qui els demanava? Bancs americans, bancs anglesos, bancs irlandesos i bancs espanyols. Què feien aquests fons sobirans amb els bancs espanyols, per exemple? Els donaven crèdit. A quin període? A un venciment de 5 o 6 anys. Què feia la banca espanyola amb els diners que rebia 5 o 6 anys? Donava hipoteques a 35 anys. Això, evidentment, no quadra de cap manera. Va haver un moment en què no es van poder cobrar les hipoteques, en què no es va poder vendre les accions perquè no volien res, i en què no es van poder tornar els fons sobirans, els titulars dels quals els reclamaven. I quan els bancs es van veure desesperats d'aquesta manera que van fer, una cosa que en certa forma ja he explicat abans, van anar a picar la porta de l'Estat a veure si l'Estat afluixava la mosca. I déu-n'hi-do el que va afluixar la mosca a l'Estat, ho he dit abans, 4.600.000 milions d'euros en els últims. Quan els bancs van rebre aquesta injecció dinerària, que van dir, que bé, ja ens hem tret el mal de cap de sobre, ja estem tranquils, ara podrem pagar els nostres deutes, però hem après una lliçó. I quina és la lliçó? Que no podem donar crèdit amb la facilitat en què el donava abans. I a partir d'aquell moment van decidir tancar l'aixeta del crèdit. En la que la banca va decidir tancar l'aixeta del crèdit, això que he explicat fins ara, i que era una crisi estrictament financera, va esdevenir automàticament una crisi econòmica generalitzada. Perquè sense crèdit l'economia no funciona, tant des del punt de vista de l'industrial venedor com des del punt de vista del consumidor comprador. Si jo soc un industrial i venc, rarament venc al comptat. Venc i faig una factura que cobraré a 30, 60, 90, 120, 150 dies. Me'n vaig amb la factura al banc i li dic, escolta, banc, acabo de vendre això. I el banc diu, porta, que pagant-me uns interessos t'avançaré els diners. Si el banc t'avança els diners, tu faràs una segona, faràs una tercera i no cal de factura. Si el banc no t'avança els diners, faràs la primera, eventualment faràs la segona, però de ben segur que ja no faràs la tercera factura. Si no hi ha crèdit, el venedor no ven. I el comprador? No compra. Si ja haig de comprar aquesta ampolla d'aigua, doncs probablement la compraré al comptat. Però si ja haig de comprar un frigorífic, si ja haig de comprar un pis, si ja haig de comprar un cotxe, o em donen crèdit, o no hi ha frigorífic, no hi ha pis, no hi ha cotxe. El comprador no compra. I quan en una economia el venedor no ven i el comprador no compra, com se'n diu d'això? Crisi. Exactament, crisi. I com responen les empreses davant de la solució de crisi? Doncs amb un acrònim que s'ha fet famosíssim, que es diu ERO, Expedient de Regulació d'Ocupació. Gent al carrer. Algunes empreses han fet ERO amb tota la raó del món. Es tracta de empreses petites i mitjanes que no s'aguantaven, que anaven coixes, que els havien tornat crèdits, etcètera, etcètera. Però també haig de reconèixer que hi ha algunes empreses grans que han fet ERO no per necessitat, sinó que tenen unes galtes així de gruixudes. Exemple d'empreses amb galtes gruixudes? Dos. N'hi haurien centenars, però posem-ne dos. Primer, SEAT.
SEAT va fer un expedient de regulació fa 3 anys. Va posar al carrer a 5.000 persones. La pregunta era, calia que SEAT posés al carrer 5.000 persones? I la resposta és molt senzilla. Si SEAT guanya diners, no calia. Si SEAT perd diners, potser calia. Vaig anar a mirar el balanç de SEAT de l'any 2008, perquè l'expedient l'havia fet el 2009, i efectivament el 2008 SEAT havia perdut diners. Amb la qual aparentment quedava justificat que el 2009 posessin al carrer. Però vaig tenir una tafaneria. Això és el que li havia passat a la SEAT del 2008. Però el 2007 què li havia passat? No, el 2007 havia guanyat diners. Ah, molt bé. I el 2006 també havia guanyat diners. I el 2005 també havia guanyat diners. I el 2004 també. I el 2003 també. I el 2002 també. I el 2001 també. I el 2000 també. I el 99. No, vaig arribar fins al 91 per no cansar-me més. I puc acreditar que des del 2007 fins al 91, cada any havia guanyat diners. Només que agaféssim els 5 darrers anys del balanç de SEAT, a l'any anterior que arribés la crisi, ja dic que això havia arribat al 2008, per tant, si mirava el balanç del 2007, 2006, 2005, 2004 i 2003, i si sumava els beneficis de SEAT durant aquests 5 anys, i un cop sumats els dividia pel número de treballadors que tenia SEAT, cada treballador havia aportat a SEAT en aquests 5 anys un guany d'un milió i mig d'euros. No que cada treballador de SEAT hagués guanyat un milió i mig d'euros, que evidentment no els havia ni venit, que havia guanyat un treballador de SEAT, 20, 25, 30.000 euros l'any. Molt bé, 30.000 euros l'any multiplicat per 5 anys vol dir que cada treballador de SEAT havia guanyat 150.000 euros en aquests 5 anys. Però li havia fet guanyar a l'empresa un milió i mig d'euros, 10 vegades més. Tu ets un treballador de SEAT, li fas guanyar 10 vegades més durant els últims 5 anys, arriba el 6 any i les coses van una mica malament, i de petites a la cara. I no únicament això, automàticament la SEAT se'n va a la Generalitat i li fa xantatge. Escolta, Generalitat, acabo de posar al carrer 5.000 persones, però me'n queden 9.000 a la fàbrica. De manera que o afluixes la mosca o les altres 9.000 seguiran la mateixa sort. I ja tens a la Generalitat donant-li diners, que per cert són nostres, que per altres són de les illes, però és igual, diners que són, per augmentar la fortuna d'aquests senyors que des d'Alemanya o des de no sé on tindran les accions de la SEAT. Impresentable. Un altre cas impresentable, Nissan. Nissan no ha fet cap expedient de regulació, per cert, ja el va fer fa 3 anys, però ara no ha posat gent al carrer. Però en canvi ha firmat un tractat amb els seus sindicats, Comissions s'ha negat a firmar-lo, pel qual durant els propers 4 anys no pujarà ni un euro el sou dels seus treballadors. Evident, no pujar un euro el sou d'un treballador, al cap de 4 anys vol dir que és per un poder adquisitiu de les milions. Quina raó aporta Nissan? Perd diners? No, en guanya. Si agafes l'últim any dels beneficis de Nissan i el divideixes pels números de treballadors de Nissan, cada treballador, només en un any, no en 5 anys com a SEAT, només en un any, havia aportat a Nissan un benefici de 500.000 d'euros. I ara deixen el treballador així. Quin argument dona Nissan? Elemental. Si en lloc de tenir la fàbrica a Catalunya, on guanyem 500.000 euros per treballador, la tinguéssim a Sud-àfrica, guanyaríem 800.000 euros per treballador. S'acaba la cosa. Això és l'absurditat més gran del capitalisme. Aquest és un valor que hem de canviar mentre mantinguem aquest valor del benefici. No farem res de res de res. Amb el respecte als directors de Nissan a la presó i s'acaba la broma. Si no hi ha coses d'aquesta mena, no arreglem mai aquesta crisi. Molt bé. Doncs Nissan fa el seu expedient, SEAT fa el seu expedient i mentre estan els aturats van pujant, van pujant, van pujant i van pujant. I on han arribat? Ho sabem tots. 5 milions. Podem d'alguna manera ajudar en aquests 5 milions? I això ja vol dir pagar-los i assegurança d'atur, donar-los i prestacions socials, etc. Doncs la veritat és que ho veig molt difícil, perquè si fossin 15 o 20.000 treballadors podríem buscar solució, però si són 5 milions, això no hi ha qui ho arregli. A no ser que què? A no ser que fem una cosa que se'n va ocórrer l'altre dia, que evidentment ningú farà cas mai, però la vull dir. Què se'n va ocórrer l'altre dia? Doncs home, que una universitat que hi ha a Barcelona i que es diu Pompeu Fabra va presentar un estudi sobre el frau fiscal a Espanya. I va dir que, d'acord amb les seves estimacions, el frau fiscal a Espanya, que està composat per 3 elements bàsics, frau de les grans fortunes, frau de les grans empreses i frau de l'economia submergida, a Espanya aquest frau l'avaluaven en 80.000 milions d'euros l'any. De seguida vaig pensar, si agaféssim aquests 80.000 milions d'euros i els recuperéssim i els dividíssim per 5 milions d'aturats, a cada aturat li correspondrien 16.000 euros l'any. A una casa amb 2 aturats tindrien 32.000 euros l'any. En una casa amb 3 aturats tindrien 48.000 euros l'any. No està malament, com es pot dir en una casa amb 3 aturats, si tens 48.000 euros l'any. Però què caldria? Per descomptat, caldria recuperar el frau fiscal.